violento terremoto de 7 grados en la escala de Richter. Todo el grupo viene descargado. היום אלפצה CNN. I tot anava bé fins que sentia ploure. De seguida, l'únic que pensava era en poder anar al concert. En quant vaig obrir la porta i vaig veure que estava caient una de bona. Sense dubtar-ho més, vaig anar de seguida al portàtil al veure a la web de Sonaradipu si es feia o no el concert. En cuanto sobte, vaig començar a llegir. Después del diluvio que sufrimos, el concierto de Alcira, en el cual el grupo Lujuria actuaba, será suspendido. Pues como las previsiones meteorológicas para mañana serán nefastas, la primera parte de la cuarta semifinal del concurso de grupos noveles Sonaradipu será suspendido. La Diputación, visto que el concurso no se puede detener, ha trasladado el concierto para la próxima semana en la ciudad de Ademuz. En assabentar-me de la notícia, l'únic que podia fer era esperar i pregar que tot allò que vaig llegir no fora veritat. De sobte, no sé per què, estava un jo. Tot em semblava, però no sabia el que era ni on estava. Fins que de sobte... Hòstia! Era Gene Simmons, el guitarrista i vocalista de Kiss, que em volia dir alguna cosa. Què collons seria el que voldria? Et vinc a confessar que sóc un enviat de Lucifer i que t'has adormit a les 6 del dia 6 del mes 6. Tens que fer un vídeo musical. El senyor del mal ho ha manat, perquè la música d'avui en dia no es valora com la d'abans. Ell valorarà el vídeo i si l'agrada podràs demanar-li un desig. Si al rei de les tiniebles no li ha agradat, no podrà sortir d'ací i el món del metal vindrà avall. I reinarà de nou la cançó Amo a Laura i Lady Gaga per sempre. En Desaparèixer jo començaràs.
A Lucifer no li ha desagradat el vídeo, per tant, el desig es complirà. Dissabte estava de nou a casa i no sé per què estava atordit. També em vaig adonar compte que tenia un missatge al mòbil. Silba una canción, la despedida, recita poemas, el adiós, pues la profecía empieza.